Últimament hem vist com les agressions sexuals estan més presents als mitjans de comunicació i la gent en parla molt més. Això és positiu, però com a societat encara ens queda molt camí per erradicar les violències sexuals. I per què costa tant acabar amb això? Perquè durant molts anys ens han ensenyat a que trobem normal o restem importància a comportaments que són violència sexual, com per exemple les floretes, els piropos, les mirades invasives o els tocaments o arrambades en el transport públic. Desgraciadament, la llista és molt més llarga. També passa que la majoria d'homes que exerceixen violència sexual són homes amb qui tenim vincles de confiança que s'aprofiten d'això per crear situacions ambigües i agredir. Són familiars o amics de la família, profes, metges, monitors de cau o de gimnàs, parelles, amics... La llista és llarga, de nou. Per altra banda, moltes vegades veiem que qui agredeix continua vivint la seva vida amb total impunitat i va pel món tan tranquil, mentre que qui rep l'agressió és qüestionada socialment, inclús davant la llei. Tot això fa que a vegades sigui molt difícil identificar les violències sexuals i que les dones ens posem en dubte, arribant a culpar-nos a nosaltres mateixes del que ens està passant. Però la realitat és que no hi ha justificació possible davant d'una agressió sexual i que la responsabilitat mai és de qui la pateix, sense excepcions. Ningú té dret a accedir al nostre cos sense el nostre consentiment.